a l'alcalde de la ciutat per a respondre les preguntes dels diferents grups. Per part d'Esquerra Republicana el que volen posar de manifest és la denúncia que avui hem pogut visualitzar que tant l'alcalde com a cap de l'equip de govern i el conseller delegat, el senyor Peris, com a màxim responsable del Centre de Negocis i Convencions, es va amagar informació conforme s'estaven negociant amb aquesta empresa que ha presentat aquest projecte bàsic, que hem de recordar que un projecte bàsic no permet concedir una llicència d'obres. Què es visualitza aquí? Primera, que l'alcalde ha agafat unes atribucions que no eren seues perquè la clàusula que permetia la reversió del solar estava firmada amb el Centre de Negocis i Convencions. Per tant, els responsables i les persones que havien de prendre la decisió si és fer pròrroga o no, que va ser una de les peticions que va fer l'empresa que va presentar el projecte bàsic, i això ho va decidir l'alcalde unilateralment perquè no va informar al Centre de Negocis i Convencions conforme hi havia aquesta petició de pròrroga per part de l'empresa. Aquesta és la primera. I la segona, que el mateix conseller delegat, el senyor Peris, a preguntes dels membres del Centre de Negocis i Convencions, consellers del Centre de Negocis i Convencions, preguntant-li si hi havia l'empresa interessada en presentar un projecte per a salvar el que seria la clàusula que permetés recuperar aquest patrimoni cap a la ciutat, va dir que no en tenien cap coneixement. I avui s'ha reconegut que estaven en negociacions, que es tenia constància i això no es va informar. Quan, recordem, els consellers del Centre de Negocis i Convencions són responsables a títol particular amb el seu patrimoni de les decisions i de lo que pugui passar. Això per nosaltres creiem que posa de manifest aquesta ocultació d'informació respecte d'aquesta temàtica. I el més greu és que estem parlant d'un patrimoni, és a dir, d'un solar, que si s'hagués revertit, és a dir, estem parlant d'un patrimoni que podia haver recuperat la ciutat per utilitzar-lo en el que cregués. I aquí es posa de manifest que els consellers no han disposat d'aquesta informació, que se'ls ha amagat i que, a més, ells ho van preguntar. En ple es va preguntar com a regidors i el Consell de Centre de Negocis i Convencions com a consellers i se'ls va dir, tant pel senyor Pérez com per part del senyor alcalde, se'ls va dir que no tenien constància de que hi hagués cap negociació ni cap empresa que volgués executar les obres o presentar un projecte d'obres. Ros va justificar dient que no se'n fiava, que es podia filtrar la informació de deslleialtat cap a alguns grups. Sí, afirmar deslleialtat a uns regidors o una corporació en ple que se suposa i que per part nostra podem afirmar que vetllem pels interessos de la ciutat i vetllar pels interessos de la ciutat és obrar en defensa del patrimoni de la ciutat, que al cap i a la fi és el valor de tots els ciutadans. I els que són membres del Centre de Negocis i Convencions, és a dir, regidors que són membres del Centre de Negocis i Convencions, el que posa en dubte és que aquestes persones, primer, han de respondre amb el seu patrimoni i no se'ls pot amagar aquesta informació perquè és un tema molt delicat i havien d'estar informats. I el sigil professional, tots els regidors, almenys els del nostre grup, el donem per fet. Molt bé. Molt bé.